Ni vetlles, ni cerimònies, ni abraçades, comiats amb un màxim de 3 persones i no només això, ni tan sols acompanyament en el moment de la mort. La crisi pel coronavirus impedeix acomiadar familiars, amics i coneguts com fins ara. RemSA, per exemple, ofereix un servei d'assistència psicològica gratuïta telemàticament. Els psicòlegs recomanen comiats telemàtics per recordar el difunt i, passada la crisi, una cerimònia. Els professionals alerten, però, de l'excepcionalitat de la situació, tant per ells mateixos com per les famílies. L'adrenalina del moment i el fet que estem tots en un estat d'alerta, de tensió excepcional, fa que aquest moment del dol es posposi. És a dir, això tard o d'hora ens sortirà, tot i que la cruesa del moment fa que els rituals es facin moltes vegades la gent, les persones moren soles, i també el ritual d'acomiadament és mínim. Una excepcionalitat tan clara com que anem camí d'un mes amb una situació de confinament, sense de moment data final. Ja se n'ha parlat, però es recomana una rutina a tots els nivells, laboral, social, física i mental. No és fàcil de gestionar, com tampoc ho serà l'etapa post-coronavirus. Un cop tornem a la realitat i un cop ens relaxem, segurament sortirà tot l'estrès emocional degut a la circumstància. O sigui que jo veig que molta gent està reaccionant bé. El problema més greu que hi ha és que tenim temps per pensar, i si pensem més de 5 minuts al dia, generalment és perjudicial per la nostra salut mental. Llavors, tenir temps per pensar i mirar les notícies més de 2 vegades al dia és perjudicial, perquè el problema greu de la societat en aquests moments és la temor, és la por, és el fet de que tot el que pensem és negatiu i tot el que rebem d'inputs a nivell més dels canals de comunicació és també negatiu, amb la qual és molt fàcil que la gent entri en pànic. Un confinament, una inseguretat i una temor que també es tradueixen en alteracions del son i en més somnis. El problema més greu és que físicament no anem cansats. Llavors, això fa que quan arriba l'hora d'anar a dormir, difícilment tinguis ganes d'anar a dormir perquè el teu cos no està castigat, no està prou cansat com per haver d'agafar el son. Este és un dels hàndicaps que ens ajuda al fet de dificultar o de seguir bé el cicle circadià. I l'altre problema és el cap, l'angoixa. Si tu tens patiments, si tu tens angoixa, quan arriba l'hora de dormir, això només fa que treballar. Llavors, aquesta ment que només comença a treballar quan anem a dormir fa que tot això s'alteri. I tot i que s'han superat unes quantes barreres, encara segueixen existint tabús a l'hora d'acudir a un psicòleg. Fins que no entenguem que el nostre estat emocional és una part més del nostre estat vital, i així com et fa mal el peu i vas al trauma, així quan te'n faci mal l'ànima hauràs d'anar amb un psicòleg. Quan parlo d'ànima, parlo de ment, d'estat emocional, del que un sent. Passem com passem el confinament, això sí que tots ho tenim clar. Superada la crisi, valorarem aquells petits detalls del nostre dia a dia.